Hola, cuinateques! Avui us portem una recepta de bacallà amb samfaina, amb allioli gratinat o sense. El primer que farem serà assecar els lloms de bacallà desalat. Els col·locarem a sobre d'un paper de cuina i amb un altre paper per sobre farem una mica de pressió amb les mans. Un cop secs, els passarem per farina i els anirem reservant. En una paella posarem una bona quantitat d'oli a escalfar. A continuació, incorporarem 3 grans d'all i els fregirem per tal d'aromatitzar l'oli. Un cop hagin agafat un bon coloret, els retirarem. En aquest mateix oli fregirem els lloms de bacallà. Els deixarem ben segellats per fora, però crus per dintre. Quan tinguem segellat un costat, li donarem la volta. Un cop finalitzat aquest pas, els traurem de la cassola i els reservarem. Vigileu que no es trenquin! Continuarem posant les cebes tallades a trossos mitjans a la cassola, un pebrot vermell i un pebrot verd. Volem els trossos mitjanets, ni grans ni petits, més o menys així. Posarem una mica de sal, donarem unes voltetes i ho deixarem coure tapat a foc mig alt durant 5 minuts. Passats els 5 minuts, incorporarem un carbassó tallat a daus i una albergínia. Rectificarem de sal i barrejarem bé totes les hortalisses. Afegirem un farcellet d'herbes aromàtiques, ho taparem i ho cuinarem a foc mig alt durant 10 minuts. Passat aquest temps, afegirem els tomàquets tallats a daus petits. Ho integrarem bé i ho deixarem tapat durant 10 minuts més. El Jordi i la Sílvia diuen que si voleu us podeu subscriure al nostre canal i activar la campaneta. A continuació, afegirem una culleradeta de pebre vermell fumat, una culleradeta d'anís en gra, una culleradeta de comí i li ratllarem nou moscada per sobre. No ens oblidarem del clàssic vi ranci, 100 mil·lilitres. Ho barrejarem molt bé per integrar els nous ingredients i deixarem que l'alcohol s'evapori, destapat durant 2-3 minuts. Ara serà el moment d'afegir 200 mil·lilitres de fumet de peix. Ho deixarem coure destapat uns 5 minuts. Just en aquest punt ho tastarem per veure si li falta sal. Si cal afegir, ara és el moment.
Seguidament, incorporarem els lloms de bacallà a la cassola. Amb una cullera posarem una mica de samfaina a sobre dels lloms i tornarem a tapar la cassola. Ho cuinarem durant 5 minuts més. A veure com està això? Uf, quina flaire! Fa molt bona olor! Doncs ja podeu tancar el foc? Aquest bacallà amb samfaina queda tendre i melós. Si us agrada l'allioli, ho podeu finalitzar gratinant-lo. Salut i bon menjar!